Jaume Isern va néixer el 1798 en una família de comerciants i va néixer al carrer de la Mercè de Mataró. Jaume Isern comença la seva formació musical als 4 anys, amb un cec també, un pianista cec, que es deia Fèlix Font, que l'introdueix al solfeig i al piano. A partir d'aquí, quan té 10 anys, Antoni Mitjans, l'organista d'aquí de Santa Maria, diríem que l'adopta com a alumne, doncs ensenya orgue, piano, violí i violoncel. Se l'endú a Tarragona perquè és nomenat mestre organista de la Catedral de Tarragona. Aleshores, Isern viu 2 anys a Tarragona, per tant, acaba el període de Tarragona amb 18 anys, sent un excel·lent músic, tant instrumentista com en l'art de l'harmonia i la composició. Va a Montpeller empès pels seus pares, que pensen que una operació quirúrgica pot solucionar el problema de les cataractes que tenia, cròniques. No? Un doctor francès l'opera, però sense èxit. Però, per contra, allà a Montpeller, un metge que es deia Francesc Campderà i una altra persona, un advocat Francesc Vergés, l'introdueixen sobretot en el món de l'escriptura. Per tant, li ensenyen les lletres, li ensenyen les vocals, que en 15 dies va aprendre a escriure Jaume Isern. En base als aprenentatges que ha fet tant a Montpeller com amb el seu primer mestre de música, Antoni Mitjans, inventa un aparell per poder escriure música. Aquest instrument ve a ser un marc de fusta, amb unes guies de llistons de fusta, queda pautat l'espai on pot escriure, i en base a això, a sota, s'hi posaven 3 papers. Un paper per rebre el punxó, un altre a sota que seria de calca, un paper de calca, i a sota hi havia ja el paper al qual quedaria gravat si és un la, si és un si, si és un sol, i evidentment treballaven amb un punxó, no pas amb tinta, perquè la tinta era de molt menys fàcil de manipular. No? Presenten aquest treball a Londres, i una societat filantròpica de Londres el premia amb la medalla gran d'argent com a instrument això d'un bon ús, no? De tal manera que fins i tot, a part del premi, se sap que tant a Londres com a escoles de cecs de Madrid com de Barcelona es va utilitzar durant un temps l'instrument, el seu mètode d'escriptura musical per a cecs. Quan ell tenia 30 anys, va ser nomenat organista perpetu de la parròquia de Santa Maria de Mataró. Per altra banda, va estar 39 anys fent de mestre de música en el seu càrrec d'organista, és a dir, Santa Maria, que tenia alumnes al seu càrrec, però també perquè el 1840 va ser nomenat director de l'Escola Municipal de Música. Va crear escola, grans músics, deixebles seus que l'han seguit, que el van seguir. Per tant, ell, com a músic, no és conegut per les seves composicions, però sí pel seu mestratge i per la seva, diríem, qualitat com a instrumentista d'orgue. Està clar que Jaume Isern va ser un home d'esforç, un home que va voler-se superar contínuament, perquè el fet de ser cec el va fer afrontar contínuament dificultats, i aquesta superació de les dificultats el va portar a un procés d'aprenentatge imparable, ple d'entusiasme, amb unes ganes de conèixer contínues, que el van portar a tenir una vida pràcticament normalitzada. Però no només això, sinó que va fer un pas més endavant, va promoure l'ensenyament per cecs i va fer passos perquè els cecs es desenvolupessin amb més facilitat en el camp social, en el camp artístic i cultural.